Sí, molt bon dia, Marta. L'Ajuntament d'Escastell està a punt d'adjudicar a Fomento la neteja dels carrers del poble per 1 milió d'euros l'any, però és conscient que hi ha actituds incíviques que poden embrutar tant o més el poble. Per això aprofita l'actualització de l'ordenança de bon govern per castigar per primera vegada tot allò que pugui alterar o ofendre a la gent i també per sancionar tothom qui arribi a escopir al carrer. Escopir al carrer Escastell està prohibit i es podrà castigar amb sancions de fins a 750 euros. Aquesta és una de les noves mesures de civisme que l'Ajuntament ha introduït al poble i s'afegeix a la infracció d'orinar o gitar en llocs públics. A Menorca és el primer ajuntament que va més enfora amb multes per aquest tipus de faltes al carrer. A Balears no és l'únic. L'Ajuntament de Palma el 2014 també va imposar sancions per escopir i és il·legal al nord d'Europa, que fins i tot també castiguen tirar borilles de cigarrets al carrer. Los carreros no están muy brutos, pero bueno, en fin, de vez en cuando vemos unas copinadas, veo cuantas culillas. Muy limpio, pero no veo bien esto de escupir que... Se hace una guarrería, te multen, me parece muy bien. Es la única manera de concienciarnos, a lo mejor. Els ciutadans creuen que està bé que es castiguin aquests comportaments, però consideren que n'hi ha d'altres que els molesten més i fa temps que són sancionables. Tipals són los perros. Y no es que no me gusten los perros, pero encuentro que es una pasada. Una altra de les novetats té a veure amb els espectacles. Per exemple, si un concert comença amb tant de retard que provoca queixes a la població, es podrà multar fins als 1.000 euros als organitzadors. Te pots queixar, el que jo no crec que hi hagi, per tant, se tracta de comprendre un poc les coses. A vegades no sempre pot ser les hores previstes en el 100%, i és una cosa que és per sempre, que és un costum, però escolta, dura res, per 1 hora o 2, ja dormirem més tard i dormirem la setmana que ve, no passa res. Les al·legacions a l'ordenança es poden presentar fins al 19 de juliol i no serà fins al setembre quan s'aprovarà definitivament.